part de la següent intervenció. Josep Calvet va néixer a la Pobla de Segur, és doctor en Història, investigador membre del Servei d'Història, Patrimoni i Documentació de la Universitat de Lleida. Ha dedicat bona part de les seves recerques a estudiar els primers anys de franquisme als Pirineus i ha publicat, entre d'altres, Les muntanyes de la llibertat, el pas de Valins als Pirineus durant la Segona Guerra Mundial, 1939-1944, i és autor, juntament amb Oriol Lucan, del llibre commemoratiu de la marxa per un partit Posa que posa català, posa de caminar, publicat recentment per Àmbit Mundial. Bé, bona tarda, moltes gràcies. Agrair al Fòrum de l'Espitllera doncs, haver-me convidat a participar en aquest acte amb uns ponents i participants de luxe. Jo, com no podia ser d'altra manera, intentaré donar la mirada de l'historiador. L'Àngel Colom ja ha explicat molt bé el que va ser la marxa i el que va representar. Intentaré, doncs, com a historiador, que m'he estudiat en el dia global, doncs, el que va ser la marxa, doncs, explicar aquestes conclusions a les quals hem arribat després d'analitzar la documentació i parlar amb testimonis de protagonistes marxaires i també doncs, membres d'aquella època del govern. En primer lloc, voldria fer una primera constatació que la marxa de llibertat, malgrat la importància que va tenir, molt bé deia l'Àngel Colom ara, sobretot a nivell rural, en diferents localitats, ciutats mitjanes, ha passat pràcticament desapercebuda quan analitzem la transició. En aquest país, doncs, aquest episodi doncs, pràcticament doncs, mereix un parell o tres de línies i poc més. Hem cregut, o em creuré, doncs, que era important doncs, reivindicar la tasca de la marxa de llibertat i, per tant, doncs, aquest llibre doncs, titulat Poble català posa a caminar, que avui també presentem, i fer-ho des d'una mirada actual a partir de dos fons fonamentals. En primer lloc, un font inèdit, uns fons inèdits que n'està la documentació dels governs civils, organismes, la policia, la Guàrdia Civil i els governadors que van emprendre la repressió contra la marxa i contra els marxaires. I també doncs, amb els principals protagonistes, els marxaires i els organitzadors que han donat aquesta visió 40 anys després. Crec que l'aportació fonamental que fem en el llibre és analitzar la repressió. Hem estudiat molts i molts informes de la Guàrdia Civil, de la Policia Armada, dels grisos, informes dels governs civils, encaminats bàsicament en reprimir la marxa i treure importància i evitar doncs, que ningú fes carrilers dins la població dels països catalans. La xifra de detinguts, sobretot a les comarques de Lleida, és prou significativa de la política de repressió que es va endegar contra les marxaires. El llibre doncs, expliquem o reproduïm un llistat amb prop de 200 detinguts, alguns dels quals poden estar entre 4 i 5 cops. Marques de Lleida, que era una bona prova de els marxaires detinguts sortien al cap de tres dies com a màxim de la presó, tornaven a caminar, tornaven a ser detinguts i així fins al final de la marxa al setembre del 76. Com va realitzar el govern espanyol, aquest primer govern de la monarquia, presidit per Carlos Arias Navarro, amb Manuel Fraga, com s'ha dit, el ministre de la Governació, Martín Villa, el ministre de Relacions Sindicals, el propi Suárez, el ministre de Secretari General del Moviment, en un moment de canvi. El dia abans de l'inici de la marxa, el rei va nomenar Adolfo Suárez president del govern, això va canviar la situació, Fraga va deixar el Ministeri de Governació, va ser Martín Villa qui va assumir aquesta cartera. Un dels capítols del llibre es titula així, Fraga reprimeix la marxa i Martín Villa la reprimeix. Els dos personatges que van tenir protagonista. Com deia, com es va realitzar la marxa del govern espanyol? Val a dir que la informació que hem localitzat prova que el govern es va prendre de manera molt seriosa en la marxa. El mes de maig del 76, quan Fraga prohibeix unes declaracions anunciant que es prohibiria la marxa, els serveis d'intel·ligència espanyols, anomenats en aquells moments de CPN, els predecessors del CNI, ja van emetre un informe destinat al ministre Fraga. I en aquest informe és molt clar i molt taxatiu en quant a les possibilitats d'èxit de la marxa. Llegiré textualment, és una sola frase que diu: la programació inicial de la marxa tiene un elevado grado de perfección y es algo que se openga una compleja acción
reprimir la marxa i per intentar que no arrelés entre la població. Com es va fer? Doncs, en primer lloc, una repressió intensíssima per part de la Guàrdia Civil i de la policia. Hi havia una obsessió doncs, grandíssima contra aquesta samarreta que teníem aquí davant, doncs, que era els marxenys eren obligats a treure la samarreta i portar la samarreta hi ha un motiu d'una multa. I fins i tot es van haver de posar multes de 100.000 pessetes per dur la samarreta. En general, doncs, aquestes detencions massives, doncs, el llibre 40.000 hores detinguts que va escriure l'Àngel Colom del Jordi Procés a l'any 76, el títol doncs, reflecteix molt bé aquesta situació. Els marxants hem calculat que van estar uns 40.000 hores detinguts i es van fixar unes 6 milions de pessetes en multes, quantitat importantíssima. A part de la repressió, doncs, es van prendre altres accions. Una d'elles va ser mobilitzar, intentava mobilitzar el que denominava la societat civil catalana. I es va crear una mena d'organisme, associació, entitat que es deia Central d'Acció de la Unitat d'Espanya, amb l'objectiu únic doncs, de desprestigiar la marxa, els marxaires, de fer publicitat en contra de la marxa per part d'uns doncs, senyors que es deien doncs, espanyoles residentes en Catalunya, l'únic que tenien en català és el nom de l'entitat, tota la publicitat ho feien la feina en castellà. I aquestes doncs, es van dedicar, com deia, a emetre i a tot tipus de pamflets i informes. I diuen coses també, realment sorprenents, com aquesta que diré. Para este verano se prepara en Cataluña el acto subversivo más grandioso, de mayor duración y más costoso de cuanto se ha realizado en España hasta la fecha. De lograr sus propósitos, Cataluña quedaría herida en su esencia. Nuestros hijos desarraigados de la familia, nuestras costumbres y fiestas politizadas y prostituidas, el respeto mutuo alterado, nuestro comercio y economía dañados por ausencia de turistas. Com aquestos doncs, tractaven de donar por als habitants de Catalunya. Una de les aportacions importants que hem pogut fer amb el llibre doncs, és documentar el paper dels grups violents d'extrema dreta que van intentar també torpedinar la marxa. En aquella època, a finals del 76, fins i tot del 77, s'estava doncs, acometent la destrucció o la finiquitat que era el moviment i hi havia moltes resistències per part d'aquests grups franquistes, alguns vinculats doncs, als que eren les clavegueres de l'Estat, a la policia, a la Guàrdia Civil també. Per tant, aquest grup també va poder participar en aquesta contramarxa. Per centrar només el tema, perquè crec que després serà interessant amb el testimoni del Pep Vall, voldria que es contessin doncs, crec que són 2 minuts i escats d'un discurs polític fet al Teatre Municipal de Lleida el juny del 76. A mí ya no me importa que se efectúe o que no se efectúe. A mí ya la estructura oficial me importa un poco, porque hay veces que hay que agarrarse al edificio cuando hay posibilidad de alterarlo. Pero cuando el edificio está carcomido, lo puede separarse de él para que las ruinas no caigan sobre nosotros. Y con el mismo espíritu, lo mismo plano, hacer un edificio al margen que sea absolutamente contrario. Que posiblemente esté inspirada en la marcha de religión cosa de los marxistas de la casa, y que se va a popularizar en el mundo, yo digo que si esta marcha de libertad sigue adelante, por favor,
siempre. Nosotros ponemos la madre de Dios en Montserrat, que va a protegernos con nuestro hija. Al llarg de la tarda, el llibre que dediqueu un capítol
lloc, sobretot de Joc Club, de tantes i tantes concentracions, actes, lectures de manifestos, etcètera, etcètera. Sense el paper de tants i tants capellans dels bisbats i les parròquies del nostre país no s'entendria la marxa. Tampoc sense el paper dels agrupaments d'escoltes, els camps, etcètera. Vam fer créixer, crec jo, l'autoestima de Catalunya.